era, va aparèixer Sant Jordi damunt d'un cavall blanc amb una espasa i una armadura lluenta a punt de fer la lluita. La lluita va ser ferotxa. Van lluitar i van lluitar i finalment Sant Jordi li va clavar l'espasa i el drac va caure mort a terra. Amb un passar de sang va sortir, d'aquell passar de sang va sortir un roser de roses vermelles. Sant Jordi va descabalgar, va agafar una rosa i la va donar a la princesa en senyal d'amor. El rei estava molt content i va dir: escolteu, tot això ho hem d'acabar amb una festa, una bona festa. I així ho van fer. Diu: queda't amb nosaltres. Però Sant Jordi va dir: no, jo haig d'anar per aquests mons a arreglar causes perdudes. T'ha agradat la història, sí, Maria? Doncs història acabada, història explicada. Ens situem ja al 1945. El poble creixia amb gent i bestiar, però encara hi havia molts problemes a solucionar. Com fer l'aigua corrent arribar? Estem en una situació crítica i caòtica. Si no plou i no porta aigua al tren, no sé pas com ens ho farem. Doncs jo ja estic tipa de fer cua al tren quan per anar a buscar aigua. Aquest poble ha creixut molt, mireu quin munt de gent. Això no hi ha ningú que ho pugui arreglar. Si s'ha de pagar, es paga i s'ha acabat. No. En això, aquest ajuntament sembla que no els hi agradi gaire, que només vulguin que cobrar. Diuen que ja ho han tractat, això. I ara l'Ajuntament farà un pou nou a Vila Cosina, perquè els de Vila Mitjana no volen ni sentir parlar. Ah, jo he sentit a dir que també faran clavegueres. Pues no en sabia pas res d'això. I quan diuen que les faran? Ah, quan arribin els diners que donarà el Ministeri. Ui, doncs anem ben apanyats si tenim d'esperar que arribin els diners del Ministeri. Sí. Amb aquesta gent, això no els interessa tant com sortir al diari. Però no siguis tan pessimista, dona. Saps allò que diuen? Sí. A poc i bona lletra. Mira, és que el país té molts problemes, però molts. I clar, arregla'ls de cop, sí, home. També en tinc jo de problemes, i tu també tens els teus de problemes, eh? I ens els hem de solucionar nosaltres, que som els que els coneixem i els que els patim. I els de Madrid i Barcelona, eh? Ja tenen els seus de problemes. I més a més, uns quants que t'engalten a nosaltres perquè som uns ensupits desgraciats, eh? Jo tinc la solució. Ni el pou d'allà, ni el pou d'aquí. A mi m'agrada anar net, però no figurar. L'aigua cria granotes i em faran rentar, anar net i polit, i no tindré temps d'anar a Calcomano a jugar. Que bé. Ei, jo sí que ho sé. No vindrà ni de Madrid ni de Barcelona. Sabeu d'on vindrà? Del Prat! I si no, veniu a comprovar. Thank you.
Senyors, estem a l'última parada d'aquest viatge del tren. Ens situem a l'any 1979. I amb el tren, l'aigua corrent, les gallines menjant i ponent, s'anaven succeint esdeveniments. Setmanes clandestines, cançons subversives, revistes perseguides, representacions prohibides, associacions de mal veure i de mal pensar, però de mals pensaments, com d'ovelles negres, a tot arreu n'hi ha. I aquí, a Sant Guim, també n'hi ha. Festes, festetes i festes grans, grans balls amb sabates de xarol i tejanos estripats. Corrides de braus, competicions de campionat, menjars de 2.000 queixos per 3.000 comensals i tantes que en podíem anomenar, que feren de Vilagran un poble renombrat. I des d'aquí fins allà, i des d'allà fins a Collà, allà passaren els anys i els anys, fins que arribaren les eleccions municipals. L'Ajuntament d'aquest poble per unanimitat ha aprovat que la festa s'ha acabat i a convidem a tot el veïnat a despedir aquesta màquina de tren tan esperada. Barcelona és el més joiós que hi ha, la dansa més galana que jo sempre vull ballar. Ressona la tenora, refila el flabió, el seu sol enamora com un vell estor. El cant de la sardana és el més joiós que hi ha, la dansa més galana que jo sempre vull ballar. Ressona la tenora, refila el flabió, el seu sol enamora com un vell estor. La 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 la